Hombre, el gran succés de la setmana ha sigut la Copa del Rei. Copa del Rei sense rei, perquè el rei no hi ha anat. El rei es va assabentar que n'hi havia uns quants que volien cridar allò de un elefante se balanceava en una tienda de campanya, i va dir no hi vaig. I va enviar el nen, però és igual. Hi va haver un sidral tan considerable que s'ha produït una situació televisiva que no és nova. I és que nosaltres des de casa sentíem una cosa absolutament diferent del que passava al camp. Són aquestes meravelles de la tècnica, no? A veure, anem en el moment en què hi ha el planter de jugadors dels dos equips preparats, sentireu una cridòria fenomenal, comença l'himne i veureu com de sobte la cridòria baixa i l'himne puja. Ah, fantàstic. I després les explicacions de la pròpia televisió espanyola. Endavant. El príncipe de Asturias, que llega en estos momentos al palco del estadio Vicente Calderón, momento en el que escuchamos el himno nacional español. El público en su mayoría no ha guardado silencio, ha silbado las notas del himno que prácticamente en el estadio han sido inaudibles. Había dos opciones, o respetar el himno o no hacerlo. Y la mayoría de los espectadores han optado por la primera. Bé, aquí es fa un petit embolic, un emboliu, que deia aquella estimable actriu a TV3. S'ha fet un emboliu aquí, la criatura aquesta que ens explicava, hay que dos opciones, o la primera o la segunda, però no s'ha oído bé. La veritat és que, efectivament, això és el que vam sentir a casa. Un himne perfecte, mentre els pitos que havíem sentit abans semblava que quedaven en segon terme. Hem hagut d'anar a TV3, a l'estimable Xavier Valls, perquè ens expliqués la veritat del que passava. Perquè el Xavier Valls estava allà, a l'estadi, amb la resta de 80, 70, 60.000 persones que hi havia, o més, i allà la realitat era una altra diferent de la que ens havien pintat o fet escoltar a nosaltres. Endavant, Xavier Valls. Tema himne. Jo l'he sentit aquí, sense auricular, sense res, i la veritat és que he sentit una xiulada atronadora, tot l'estadi, pràcticament tot l'estadi, xiulant, de tal manera que l'himne, tot i els 100.000 watts de potència, es sentia molt esborteït. Gairebé no se sentia. Em diuen que per televisió, a casa vostra, heu pogut sentir l'himne bastant nítidament, bastant perceptiblement. D'entrada, el so de televisió, una part d'ell ve del so de la taula, per tant aquí ja entra l'himne. Però és que a més, els micròfons d'ambient, que eren els micròfons d'ambient que té Televisió Espanyola i que tenia instal·lats al terreny de joc, per tant molt a prop dels altaveus. I això és el que ha fet que a la televisió s'hagi sentit l'himne molt més alt i molt més nítidament de com s'ha sentit aquí. Sentirem com s'ha sentit l'himne d'Espanya a les emissores de ràdio. Heu sentit l'himne? No. Bueno, darrere dels xiulets, vols dir, no? Ni els 100.000 watts han pogut evitar que l'himne d'Espanya no fos xiulat, no fos escridassat. Virtuós i didàctic treball el que ha fet el Xavier Valls, l'estimat Xavier Valls, a TV3. És a dir, ens ha fet una mica de Telemonegal. Ens ha ensenyat les trampes de la pròpia televisió des de la pròpia televisió. Està bé que les cadenes s'acostumin a no tapar-se entre elles, aquest gremialisme horrorós que moltes vegades existeix, i diguin les coses ben clarament. Senyors, nosaltres TV3 teníem el so de Televisió Espanyola perquè és l'únic so que donaven i la imatge de Televisió Espanyola, i a nosaltres ens ha arribat, a vosaltres a casa, encara que tinguéssiu posat TV3, sentíeu un himne perfecte. Quan la realitat és, i ens han posat les ràdios, perquè les ràdios sí que tenen els seus propis micros allà,
heu vist que de l'himne no s'ha sentit res. Bé, és un any més d'intentar tapar, amagar, transformar, adulterar allò que no agrada. És a dir, la televisió que el que ha de fer és retratar el que succeeix i punto, i després que cada un hi digui la seva, els que hi estan d'acord, els que no, els que creuen que és una falta d'educació, però la tele, la tècnica és la tècnica i l'han de posar al servei de la realitat. No, utilitzen la tècnica, les taules de mescles, les entrades de so, per anar fent virgueries i així des de casa nosaltres sentir una cosa completament diferent.